12 de maig, com sabeu, celebrem el Dia de la Infermera. Després del dur període de pandèmia que hem viscut, crec que cal posar en valor el que les cures infermeres aporten a l'atenció primària i com aquestes impacten en la salut de les persones que tenim. La infermera basa la seva pràctica en un model que situa la persona en el centre de l'atenció i, per tant, té en compte les seves necessitats, preferències, circumstàncies vitals i valors. Aquest model d'atenció humanista centrat en aquestes necessitats de les persones on les infermeres tenim un paper clau és el que ha de guiar el canvi de model del nostre sistema sanitari. El camí és llarg, però a poc anem aconseguint totes les fites que ens proposem per millorar la nostra pràctica assistencial i tenir el reconeixement que ens mereixem en el sistema. Per això, us encoratjo a continuar cultivant la passió per la cura i us envio aquest missatge sincer d'agraïment per la vostra professionalitat, compromís, resiliència, adaptació als canvis, capacitat de treballar en equip i per aquest comportament ètic que esteu demostrant en el vostre dia a dia. Moltes felicitats, infermeres!